Durant la Fira de la Candelera de Molins de Rei ja van esgotar les entrades i des de llavors han estat rodant. Però la companyia Impuls Teatre no en tenia prou i ha volgut tornar a dur la gàbia avui de la vila, aquesta vegada, però, a la Peni, amb Jordi Riera al capdavant i interpretada per quatre actors molinencs, La gàbia buida és una comèdia de teatre amateur amb cert to dramàtic que gira entorn d'una trobada entre dues parelles. La gàbia buida és una proposta que sembla una cosa i n'és una altra. No? Um, en principi comença amb un conflicte entre dos nens que acaba amb un cop de pal que fa que els pares s'hagin de parlar i veure si troben una entesa perquè allà hi ha hagut un agressor i un ferit. Tot comença així, per tant, amb bon entès entre els pares per trobar un acord conciliador entre les parts. Però en absència dels nens comencen a emergir molts altres conflictes que no tenen res a veure estrictament amb el que ha passat. I aquests altres conflictes és del que parla la Gàbia Buida. Amb el grup venim ara d'haver portat durant un any i mig el nit de ràdio 2.0, que és amb un to comèdia també, de la Cristina Clemente, per tant és un gènere que ens agrada molt, aquesta comèdia que sembla tot comèdia però que hi ha moments que interpel·la l'espectador, per tant és una comèdia que tendeix a drama diguem. i per tant des d'aquest punt de vista combinen els dos gèneres i jo com a director em sento molt honorat de comptar amb l'Eva Moreno, amb la Mireia Pons amb el Jordi Costa i el Toni Lucas no? Venir aquí i fer teatre en el món amateur vol dir buscar que la gent, la gent que ens ve a veure, li passi alguna cosa. No, no volem que en els personatges els hi passin coses i que no arribin a baix. No? A nosaltres el que volem és que qui els hi passi coses sigui els espectadors. I per això treballem aquest tipus de teatre. Esclats d'humor i reflexions sobre els límits d'allò que se'ns permet opinar sobre les vides alienes són els protagonistes d'aquests 90 minuts d'escena en què una trobada innocent entre uns pares que volen trobar la solució a la baralla dels seus fills es converteix en una batllada infinita de retrets i ofenses.